Bueno, ja tenim entre nosaltres a Ana López, presidenta del projecte con Women. Del Congrés Internacional de Women's Legas. És que jo, costa de pronunciar, És que, l'anglès, l'anglès. Mos ho tindràs que traducir. Sí. Ja el tenies calentet, el tenies ja preparat ahir per a tu. Sí, em costa a mi també, saps, pronunciar el nom. Bueno, bon dia. Bé, tenim així a Anna, no? Que tenim una biografia molt llarga, molt extensa, no? Doctora a la Universitat de València, investigadora i professora, i en l'actualitat treballes al Consell d'Educació de la Generalitat Valenciana com coordinadora del projecte europeu Women's Legacy. Sí, a la Conselleria d'Educació, sí. Què ens pots contar d'aquest projecte? Bueno, coses molt interessants. Sí? Sí, sí. És un projecte que està dissenyat realment i pensat per produir un canvi, i un canvi permanent allí on diguem, el discurs més hegemònic sobre el que és la cultura està present, que són les aules. Val? Nosaltres el que, bueno, n'hi ha una carència sistemàtica de referents femenins, per exemple, Santa Cecília, sí, de la flauta. A veure si n'hi ha flautistes, podríem trobar partitures, i m'agradaria que aprofitant Santa Cecília algú més pensar en tota la nissaga de músiques des del principi que han estat fent música: Fanny Mendelssohn, Clara Vick, Marian Martínez, Casulana, Bàrbara Strozzi, Ethel Smith, Matilde Salvador, la nostra, i tocar la seua música també en Santa Cecília. Nosaltres el que estem fent és recuperar el patrimoni cultural d'autoria femenina. I ara estem treballant inclús en les àrabs. Això és una cosa molt, jo crec que és un gran fit. I passar-lo a l'aula, però no penjat a les parets. El que fem és determinar quins continguts n'hi ha en cada matèria. Després, quines dones han d'estar en aquests continguts? Lise Meiner, en la fissió nuclear, Mary Tharp, en la tectònica de plaques, en la Contessa de Dia, en la poesia trobadoresca. I després d'això, proporcionar activitats per al professorat, en resultat i tal, senzilles, no centrades en elles, sinó en la matèria, de manera que elles queden entreteixides. Treballem en elles i treballem també en les seues obres, perquè parlem molt de dones, però moltes vegades ni les hem vista, la foto, el cine, la pintura, ni les hem escoltades, ni les hem llegides. No tenim la seua veu. Nosaltres el que volem és acostar, apropar la seua veu, sobretot al professorat i a tot el món. Per això tenim també tres catàlegs. I en tot això, el que volem és fer un canvi allí on no es canvia. Una transmissió cultural, com és la del sistema educatiu, que té... vaig fer unes investigacions fa alguns anys i el percentatge de dones que n'hi havia és un 7,6. Vull dir... Sobre 100. Sí, sobre 100. Per 100 homes, sí, o sigui, de 100 persones, 7,6 només són dones. En totes les matèries de primera quart d'ESO. Està clar que nosaltres no parlem de cultura universal, que parlem d'una cultura masculina, i hem cregut que és universal. Entonces diuen, no, és que les dones no han pogut fer res. Ahí estem nosaltres, Women Legacy. Tenim ahí el legado, centenars d'obres des de la més remota antiguitat, 2400 fins als nostres dies. Astrònomes des del 2400 fins ara, químiques, alquimistes i químiques, matemàtiques, escriptores. El primer escriptor va ser una dona en tota la humanitat. Aleshores, el que busqueu, perdó, és canviar un poquet el currículum, no? El que busquem és canviar per complet el panorama cultural que estem compartint nosaltres. I ho estem fent a partir de la inclusió dins de les aules. En el currículum, seguim el currículum, però ens dona igual el que digui lo que seguim és el currículum. Si hem de parlar de plaques tectòniques, parlem. I si hem de parlar de lo que digui el currículum, parlem, però parlem en elles. Clar, però en el cas de, per exemple, de literatura, sempre, clar, el currículum et marca que... No.
no té marca. Ara només depèn de la capacitat d'un professor o d'una professora. Quan tu vas a l'edat mitjana, pues hauràs de parlar de Florencia Pinar, hauràs de parlar de Marguerite Kempe, hauràs de parlar de Teresa de Cartagena, no només de Don Juan Manuel. Quan vas al barroco, hauràs de parlar de Maria de Zayas i només de Quevedo. Hauràs de parlar de Sor Juana Inés de la Cruz i només de Góngora. Hauràs de parlar d'Anna Caro i només de Calderón. Hauràs de parlar de Catalina d'Arauzo i només del Capitán Contreras. Comprens el que dic? Sí, sí, sí. Vale. I quines sorpreses vos heu trobat, Anna? Perquè clar, estem habituats a que la figura siga home, no? Sí. Aleshores, està clar que nosaltres, per exemple, jo, pintura, literatura, música... Sí. Però quines sorpreses més vos han aparegut de que no siguin d'aquestes especialitats? De totes les especialitats. De totes, absolutament de totes. Mm. Medicina, farmàcia, esport, de totes. Mm. Pensament, de la guerra, dones de guerra, expedicionàries, però sempre estan oblidades, el foco no es posa ahí. El congrés este ho fem per recopilar tot això. Per exemple, quan te'n vas a Amèrica, pues resulta que la Isabel González, que és una enfermera abans de Florence Nightingale, que va fer tot un sistema d'enfermeria en Hernán Cortés i a més eren batalladores, ¿vale? O Catalina Bustamante, que va ser la primera que va fer una escola, que a més molt discutida perquè volia ajuntar indígenes i volia ajuntar les que venien de la península. Totes aquestes han passat per en tots els... No n'hi ha ni un sol aspecte del món de crear i del fer que no estiga participat per dones, en major o menor medida. L'arquitectura, l'enginyeria, tot, des de sempre. Clar, això costa d'assimilar, per això estem treballant ahí, i ara 24 i 25 tenim el congrés, on vindran, és un projecte europeu, tenim socis de Lituània, d'Itàlia, de França, també d'Escòcia, i nosaltres, i cadascú ha anat recopilant de lo seu, i bueno, venen d'ahí, de tot arreu, d'Isa. I en el congrés de... Aneu a parlar sobre, pots fer un resum per a que la gent s'interesse. Sí, sí. Sí, exactament. És un congrés, a més, molt, molt particular per la seva interdisciplinarietat. En un món on les especialitats estan molt marcades, nosaltres estem reivindicant i estem fent un congrés on anem a parlar de tot. De tot a la vegada. De música, de física, de literatura, de les xiquetes en l'escola, de les cançons de les dones, de l'antiguitat clàssica, quan recuperem a Júlia Domna i a tantes dones de l'antiguitat, de totes elles anem a parlar en comunicacions que s'aniran succeint el 24 i el 25 pel matí. Dates emblemàtiques. I qualsevol persona que pugui escoltar-nos pot sentir-se concernida, perquè res està fora de lo que estem treballant: l'esport, la dansa, el pensament, la música, la literatura oral, la ciència, la informàtica, de l'antiguitat i també d'ara. Així que crec que més obert no pot estar. I això ens permetís escoltar-nos unes a les altres. Si alguna persona vol col·laborar en aquest projecte, què té que fer? Vale. Jo invito així a qualsevol que qui se senta concernit o concernida a col·laborar, per favor. Són més de 280 persones i treballem en 30 equips ahí perquè traient les coses en força. Mireu, tenim una pàgina web que es diu Women's Legacy Project. Si ho poseu en Google, internet, el buscador, hi serà ràpid, no? És molt bonica, és blau, i al final n'hi ha una pestanya que diu connectar-se, com connectar-se, i ahí se pot escriure, val? O sigui, està ahí en la web, i
i pots escriure per participar i per col·laborar de moltes maneres. Una de les més importants, i així ja ho dic al professorat que estiga, que pot estar escoltant-nos, és utilitzar el que hem fet ja. Dins de la pàgina web hi ha una pestanya que es diu recursos en abierto, recursos en obert. Ahí està el banc de recursos i els catàlegs en les obres. Utilitzar-lo en classe, això és lo més radical que podem fer, però un a uno i sempre, i que quede. I saps d'algun professorat que esté ara mateix utilitzant el projecte? Clar, per exemple, contem, ja te dic, a prop de 200 persones, i n'hi ha instituts que estan molt l'Institut de Benicalap, per exemple, que ha format part, ahí estan utilitzant-lo moltíssim, no? En Castilla i León, l'Institut el Vicente Gandia, el Marítim, n'hi ha moltíssims instituts que estan utilitzant, no tot el professorat, part del professorat, però això ho permetís, perquè tu pots entrar per cada una de les matèries de forma diferent. O pots entrar directament. I des de la vostra part, des de les arrels, no?, de la vostra organització, com vegeu que el professorat està agafant aquesta possibilitat, i com vegeu l'alumne rebre la informació? Com esteu veient? Pues, molt bé. I vos dic per què. Perquè moltes vegades l'alumnat n'hi ha una certa resposta quan tu veus tot el temps que tens les dones penjades, que te donen per treballar només buscap de dones, un treball de dones, però després continues a fer lo que fas. Així no parlem de dones. Una de les característiques de les activitats és que no han d'estar centrades en la dona, han d'estar centrades en la matèria. Però tu esmentes la dona relacionada. Per exemple, Maritar descubrió la dorsal atlàntica i sobre la placa tectònica de la dorsal atlàntica. ¿Sabes a cuántos centímetros o cómo se está movent les plaques i tal? Però tu has citat només a la dona. No l'has dit que busque. Què és el que estan farts? Nosaltres no diguem res. Fem activitats que han de fer sobre les coses en si. I aquelles van caient com la pluja. No de forma específica ni de forma excepcional, sinó integrades, entreteixides, canviant el relat de la cultura. És això el que hem volgut. Clar. Això és molt interessant. Bueno, Anna, el rellotge és que no para. Saps? Sí. No sé què li passa, que la pila... No, saps? És el que té. Voldries afegir alguna cosa que te sembla... No, jo el que voldria dir és vingueu al congrés, podeu inscriure-vos, és inscripció gratuïta, i sobretot entreu a la web i utilitzeu els recursos i les obres. També així, per la gestió cultural, quan fem festivals, cicles, mai pensem en elles. I dius, ai, on estan? Doncs pues mira, te vas ahir al catàleg de cultura, que sempre t'hi gira alguna dona, saps? Cineasta, fotògrafa, i anem, traiem les dones poc a poc entre tots, que és la manera de fer-ho. No en relats, sinó construint-lo, coneixent les coses. Moltes gràcies. Bueno, jo tinc que agrair-te la teua participació en el nostre programa, però també agrair-te la teua passió que li fiques per a explicar-nos què és el que esteu fent i què és el que la gent hauria d'estar més al corrent, no? Sí, ho hem posat. Moltes gràcies per el teu treball, que és difícil i... Sí, és un treball col·lectiu, de molta gent, perquè si no, no seria possible, i hi ha un esforç sostingut. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Salut.